L'Espanyol B continua en caiguda lliure i ja és vuitè després de perdre el camp del filial del Saragossa per 1-0. Els blanquiblaus han perdut 5 dels últims 6 partits i aquest diumenge han vist com la mala dinàmica els passava factura. Tot i el domini, els de Lluís Planagumà han marxat amb les mans buides per culpa d'un gol de Kilian a la segona part.